Molt bona nit, benvinguts a Per a Llogar i Cadires. Avui dimarts iniciem aquest programa amb la col·laboració dels nostres contertulis. Saludem el Jordi Canyes, portaveu de Ciutadans. Molt bona nit. Hola, bona nit. També ens acompanya Salvador Cot. Bona nit. Bona nit. Enric Vila, què tal? Bona nit. Bona nit. I Salvador Sostres. Què tal? Bona nit. Una pregunta real que els hi traslladem als nostres espectadors, i és que això ve arran d'unes declaracions que ha fet el president d'Esquerra Republicana, Joan Puigcercós, a La Vanguardia, en què deia que Montilla ha fet més en 4 anys que Pujol en els seus darrers 12 anys de mandat. És a dir, confiar en alguna cosa que et digui. La frase, jo sé això perquè Puigcercós m'ho ha dit, és una tonteria. Sí, yo creo que realmente las declaraciones de Puigcercós hay que valorarlas en el contexto en que se producen, las que se producen. Porque venía prácticamente a intentar reforzar la idea de que el tripartito 3 es posible, de que el tripartito 1 y 2 no han sido un fracaso, y que eso, digamos que lo sustentaba creyendo y diciendo que en los últimos 4 años de gestión del presidente Montilla, 3 años y medio del presidente Montilla, pues había habido más y mejor gestión que los últimos 12 años de Pujol. Bueno, es una boutade como otra cualquiera, porque en general los ciudadanos lo saben. Es decir, el problema no es si se ha hecho más. La pregunta es si se ha hecho mejor. Y mejor, obviamente, no. Y eso no es una opinión, es casi un dato. Son hechos, ¿no? No son opiniones, o sea, son hechos. Y los hechos los conoce la ciudadanía, y por eso está el tripartito hundido en las encuestas, está hundida Esquerra Republicana en la valoración de su intención de voto, está hundido el PSC en la intención de voto, y Iniciativa sobrevive porque es una especie como de secta ideológica. El comportamiento del voto pues es prácticamente rocoso, inamovible, porque realmente la gente no vota, Iniciativa vota otra cosa. Está muy bien, pero es otra cosa. En resumen, Puigcercós lo que está intentando es no cerrarse la posibilidad de poder sumar un nuevo tripartito, justificar la labor de Esquerra Republicana dentro del tripartito y, por lo tanto, darle un valor, que sería prácticamente una locura no asumir el papel legislativo, el papel y la relevancia que ha tenido Esquerra dentro de este segundo tripartito. Y hace algo mucho peor, porque esas declaraciones iban unidas a una, digamos, una propuesta de intenciones, diciendo que Esquerra Republicana iba a exigir que, para alcanzar cualquier pacto de gobierno, bien sea con el PSC o Iniciativa, bien sea con Convergencia, iba a imponer en la agenda política de Cataluña la necesidad de que ese futuro gobierno, digamos, aprobase o tuviese entre sus puntos a realizar una consulta sobre la autodeterminación de Cataluña. Yo creo que Puigcercós ha intentado, por un lado, tapar la gestión política del tripartito para poner en valor su trabajo como uno de los miembros del tripartito, y también ha querido, digamos, marcar, entre comillas, paquete e independentista para intentar taponar la sangría de votos que está teniendo, intención de voto que está teniendo, por digamos, la falta de perfil netamente independentista con una buena parte de su electorado. Puigcercós iba en una línea de declaraciones que empezó el señor Ridao, continuó él, y han continuado diferentes miembros de Esquerra Republicana, ¿no? Es decir, es mantener, guardar ese espacio de gestión política y no cerrarse las puertas a un futuro pacto. Ella que semblava ser que aquesta vegada deia la veritat, Puigcercós, que s'havia sincerat bastant, semblava. Sí, sí, no, jo crec que és veritat, és una mica no el que pensa el Joan Puigcercós només, sinó el que pensen les 50-100 persones que manen, que tenen poder. Llavors, creieu que realment aquestes declaracions que deia que ells reeditarien un tripartit sempre i quan s'agafi com a full de ruta aquesta consulta per un referèndum per l'independència de Catalunya? Això aquí ja comença la conya marinera. Això és fer una broma. L'estratègia del Carot era, a veure, Mas, tu ets independentista? No. Per tant, pacto amb el PSC perquè Mas és independentista. Però no li pregunto per farem el referèndum. És que no li va preguntar. No, és que l'estratègia del Carot, el cinisme va ser aquest. No, no. Llavors, si agafem les declaracions com cal, Esquerra es quedarà a l'oposició? Jo crec que el que van fer amb el PSC amb el tripartit, les dues legislatures, jo crec que tenia un sentit, que era de dir, escoltin, vostès diuen que la gestió, vostès diuen que la Generalitat, vostès diuen que no sé què, aquí tenen l'aparell, aquí tenen la joguina. La Generalitat governa a vostès i veuran, allò que dic, que vostè no en creu, que això és un país ocupat. És a dir, es posaran a governar i tot anirà del revés, perquè si tu no tens els mecanismes per governar, no pots governar. Això explica què és el que va passar el 2006, que hi va haver una carrera entre Convergència i Esquerra Republicana a picar la porta del PSC. Per què? Perquè el PSC serveix per no fer res. Estic segur que el Mas, en sintonia amb el que deia el Jordi Canyes fa un moment, de dir que el Pujol, com que era intel·ligent, al seu costat va florir intel·ligència, o va florir talent, o va florir com a mínim una certa capacitat política superior a la que ha florit al voltant dels partits d'Esquerra de Catalunya, doncs jo crec que el Mas és una persona inclús millor preparada que el president Pujol. El Port de Barcelona, que això és una cosa que obtenen així una mica de passada i que és superimportant. Avui el Port de Barcelona és
amb creuers d'aquests, diguem, turístics, són dels primers del món. No, no, tu te n'enfots, però no és important. Però, per favor, la importància d'un porto no és quan els atlàtics que venen, home. No, és important. Vamos a ver, el problema... Yo, volviendo a la pregunta. Clar, i pots el cabré, sí, sí. Montilla ha hecho más por Cataluña que Pujol. Montilla ha desaprovechado una oportunidad histórica, porque aunque sea minoritario en esta mesa, es mayoritario en la sociedad el no independentismo. Es decir, de verdad, yo, sí, no, yo siempre intento hablar con datos. No sé, hay que mirarlo, están las encuestas del CEO. Pero si es igual, es que es una discusión absurda, ¿de acuerdo? Sí, continúa. Sí, sí, gracias. Gracias por tolerarme de continuo. Exacto. Es decir, esos son datos. Los datos dicen que hay una minoría de ciudadanos muy legítimo que aspira a la independencia de Cataluña. Cuatro gatos. Perfecto. No, yo no he dicho eso, lo dices tú. No sé si gatos o no. Yo creo que son personas y todas con muy legítimo deseo o anhelo de ser independientes, pero son una minoría. Y sin embargo, llevamos 30 años en Cataluña viviendo, como eje de la política catalana, las necesidades de una minoría, repito, legítimas. Yo creo que Montilla tuvo la oportunidad de cambiar esa forma de entender la política y de cambiar esa forma de entender Cataluña. Lo tuvo en su mano. Y creo que fue esa... Y recibió ese apoyo, no mayoritario, pero sí un apoyo socialmente potente, como para ser capaz de aglutinar una forma de entender la política y cambiar el eje de la política catalana, de lo identitario, digamos, a lo real. ¿Vale? Pero si, perdón, ¿el Montilla va a traer los pitjors resultados del PSC de la historia del PSC? Bueno, pero eso es que es normal. Porque cuando el PSC renuncia. El PSC es el único partido del mundo. No, no, pero fíjate que discurso que tú tienes de la gestión. No, si quieres, sí, ya callo, no, si quieres interpelamos. No, tira, tira. Muy bien, pero. Tira. No, no, gracias. Lo que quiero decir es que el PSC es el único partido del mundo que renuncia a 1 millón de votos voluntariamente. Es una especie de harakiri. Cada vez que hay unas elecciones autonómicas, decide hacerse el harakiri. Eso es muy legítimo. Todo es muy legítimo. Mientras no hagas daño a los demás, pues está bien. Pero el PSC renuncia a 1 millón de votos en cada elección autonómica. Si tú et fies d'unes enquestes controlades per un govern socialista, ets un ingenu. I tant que me les creu. Senyors, anem a canviar de terç, anem a deixar, perquè no ens en sortirem d'aquest debat. Jo només volia fer una pregunta i ja està. Molt breument, intentem no engegar una altra vegada al debat. És a dir, a mi el que em sorprèn és que durant 30 anys hagi costat tant a un partit, diguem, dit no nacionalista, construir un discurs propi, autònom, i amb aquest discurs guanyen les eleccions. És a dir, si els socialistes no han aconseguit, que s'han passat 30 anys parlant de no nacionalisme, criticant els discursos identitaris, i fent aquest discurs que tu estàs fent, durant 30 anys no han aconseguit solidificar un discurs que estigui al marge, diguem, que no posi al centre del discurs polític a la nació catalana... Quan ha fet això, el PSC? El PSC ha estat 30 anys... dient que els discursos identitaris eren discursos que no portaven enlloc. Ha estat 30 anys dient que calia parlar dels problemes reals de la gent. Això el PSC i el PP. Escolta, si no... L'Obiols, el Serra. L'Obiols, el Serra. I quan arriben a tenir la possibilitat de governar... Però que no ho fan mai. Quan arriben a tenir la possibilitat de governar, el que fan és just el contrari. Per què? Ah, felicitat. I per què creus que ho fan? Per què? Doncs, no sé, això li demanarem, no? Però és que això, jo el que espero... Però per què creus que ho fan? És que això li costi vots i li costi els cons al senyor Montilla del PSC. Perquè tu pots fer guanyar unes eleccions presentant a la ciutadania un programa polític que vol canviar la forma... Que recordo que deia fets, no paraules, eh? I va treure el pitjor resultat de la història del socialisme català. I el que demanem ara és... Tenim una millor educació que fa 7 anys? Una millor sanitat? No, no, no. Som una societat més... Si estem... Amb això estem totalment d'acord, és a dir... Tenim millors carreteres? Tenim millor... Si l'única diferència aquí és... Jo vull l'independència, perquè crec que això es pot solucionar a partir d'aquí i tu creus que això no... Doncs mira, jo crec que l'únic que ha guanyat alguna cosa aquí ha estat Esquerra, i això sí és veritat. Vull dir, Esquerra ha manegat diners públics, ha aconseguit trenar una xarxa d'afectes i de societat civil subvencionada, ha aconseguit aprovar lleis com la de les consultes populars, veritat? I les trames dels socialistes... De la vida pública de Catalunya. I les trames dels socialistes a Terrassa, a Sabadell, que fa 30 anys que duren. Estic dient que això sí que ho ha aconseguit Esquerra. Escolta'm, Esquerra ha sortit guanyant. El que passa és que no ha pogut aplicar
el seu, diguem-ne, programa polític màxim, que és la independència. I això, els seus votants li demanen, i escolta, diu, tu què has fet? No és programa d'independència. Jo només pregunto per què cap partit no identitari i no nacionalista no ha aconseguit mai guanyar les eleccions al Parlament de Catalunya. El dia que un partit no nacionalista i no identitari, que dieu vosaltres, guanyi les eleccions o tregui uns resultats decents al Parlament de Catalunya, aquell dia començaré a creure que això del nacionalisme és una tonteria. Doncs mira, doncs quan... saps el que passa? És que és molt complicat construir un partit... Però tu creus que molesta el nacionalisme a Catalunya? En sèrio, tu creus que molesta? Jo crec... No, home, jo creo... Lo que creo es que és un problema. No, no, però tu creus que... O sea, yo creo que és un problema. Y a los datos normalmente me remito. O sea, Catalunya pasó de ser la comunidad autónoma, aparte del país, motor de la economía de España, en 30 años, a estar en el vagón de cola de las comunidades más activas. No te voy a decir el vagón de cola de todas las comunidades, porque es injusto, pero sí de las más activas. Hemos pasado de ser un referente cultural, cultural, económico, de toda España, a no serlo. Como el tripartito. Hemos perdido... No, perdón, con el tripartito no. Con una forma de entender que es Cataluña. Porque Cataluña tenía algo que era fantástico. Mira, el franquismo, cosa nefasta. No, ahora nos lo defensamos. Pues, No me vayas por ahí. No, ¿eh? No. Venga, vamos a intentar razonar, porque si empiezas con cosas de estas, vamos... No. Acabaremos discutiendo. Cosas, ¿no? Naturalmente. No discutir contigo, porque la verdad es que no me apetece lo más mínimo. Bueno, lo que quiero decir es que lo bueno que tenía Cataluña durante el franquismo es que tenía el poder muy lejos. Muy lejos. Y el poder, en ocasiones, cuanto más lejos, mejor. Porque deja que la sociedad civil pues crezca, se desarrolle... Hostia, Jordi, ¿cómo por ti eso? Oye, perdona, pero oye... Pero si a los datos me remito. Supongo que también Cataluña no era franquismo, no era res, porque no pude... A los datos me remito, perdona. 30 años de nacionalismo en el poder ha conseguido que de ser el motor económico de España, dejemos de serlo. A ser el referente cultural, Tu saps que Barcelona era més gran que Madrid abans de la Guerra Civil? Tu saps que Catalunya durava 3.000 voltes? I que les dades econòmiques que Barcelona i Catalunya no van recuperar el nivell econòmic... Catalunya no va recuperar el nivell econòmic, diguem, d'abans de la guerra fins als anys 50 i pico, o 60. Però no Barcelona, no Barcelona, tot el país, eh? Però això, però com vas parlar? Tot el país, no Barcelona i Madrid també, eh? Catalunya sempre ha tingut el poder lluny, com a mínim, des del 1714. I no li havia anat pas malament, eh? A nivell econòmic. Home, a nivell econòmic. Això és com dir que els catalans eren més creatius que les catacombes. Sisplau. Jo prefereixo Sant Pere del Vaticà que les catacombes. Sisplau, tenir el poder a prop no sempre és bo. En ocasions sí que és bo, però en ocasions no ho és. La política econòmica, abans Catalunya la marcava, perquè tenia poder per marcar-la. Aquests últims 30 anys s'ha marcat l'Estat. Com? I abans... El franquisme ho marcava Catalunya? Abans. Abans de la Guerra Civil, la política econòmica la marcaven els catalans. Abans de la Guerra Civil? Sí, senyor. Doncs a través de ministres que tenien d'indústria. Con los aranceles. Exacte, amb el proteccionisme i tota una sèrie de coses. O sea, destruyendo el resto de tejido económico español, industrial español... Bueno, si tu creus que ho destruyen... No, con estos. Aquí tampoc no entraré, diguem, a celebrar el model proteccionista català. El model econòmic espanyol dels últims 15 anys ha sigut la construcció. I això està marcat des de Madrid. Naturalment. Ah, no? Qui fa les polítiques econòmiques? Que són nosaltres. Això t'ho creus? Ah, no, la pregunta és si tu creus el contrari. No, tu digues seriosament. Tu això t'ho creus? Amb l'M30, en l'època hi havia l'M30 i l'M40. Ara hi ha la 30, la 40, la 45 i la 50. Qui paga això? Això ho paga l'Estat. L'Estat únicament? L'Estat. La comunitat autònoma no posa res. Bàsicament l'Estat. Bàsicament l'Estat. Bàsicament l'Estat, sí, home, sí. I el metro... Llavors nosaltres hem pogut decidir majories o minories al Parlament espanyol, Convergència i Unió, en el seu moment, i després Esquerra Republicana, Iniciativa de Catalunya. I què hem fet? Això em pregunto jo. Bueno, escolta'm, la política és això... Molt breu, Jordi, perquè... No, la política és esto. Es decir, la política es un juego de intereses. Yo, como ciudadano de Cataluña, claro que quiero las mejores infraestructuras para Cataluña. Pero yo pienso que mis representantes políticos en las Cortes Generales harán lo correcto para que en los presupuestos generales haya partidas suficientes como para poder desarrollar infraestructuras aquí. Hi ha una web... Estem acabant i el que voldria, sobretot, és agrair la gent que ha trucat avui en el programa, perquè ens diuen des de producció que hi ha hagut moltes trucades, però que no hem pogut passar en antena perquè teníem un debat massa encès aquí en el plató, i que totes elles, la majoria, ens deien que si estàvem de broma formulant la pregunta de si Montilla havia fet més que Pujol. Les votacions han quedat en que un 84% no considera que ha fet més Montilla que Pujol i un 16% sí que ho considera així. Nosaltres els donem les gràcies per haver estat aquí aquesta nit. Tornem puntualment demà a les 9 del vespre. Molt bona nit. Fins demà.